La represàlia, sense cap justificació, sense cap explicació, sense més ni més. Avui, en les diverses guerres que destrueixen el món, les escoles, els hospitals i altres indrets que haurien de ser refugi s'han convertit en objectiu de guerra. Es bombardegen els centres d'ensenyament amb nens i nenes, nois i noies que no tenen altra culpa que voler créixer i instruir-se i haver nascut en el lloc o moment més inadequat. Mai, en els darrers 20 anys, hi ha hagut tants nens i nenes vivint en àrees afectades per guerres. El 2017, aproximadament 420 milions de menors arreu del món vivien en zones de guerra, 30 milions més que el 2016. Cada 3 hores, el nombre de nens i nenes en zones de conflicte augmentar en més de 10.000. Avui, 16 de maig, Dia Internacional de la Convivència en Pau, la ONG Save the Children encapçala una iniciativa a la qual s'ha adherit la nova escola. 1 milió de mans, escola segura. Coincideix aquesta proposta amb la realització, d'aquí a pocs dies, d'una conferència internacional a Mallorca, on participaran presidents i ministres de molts països amb el lema Segures. Els alumnes es troben al pati amb les dues pancartes. Uns quants d'aquests alumnes i uns llegiran a continuació el decàleg proposat. Els alumnes i les alumnes de l'Escola Acadèmia API Aria demanem a la presidència de la tercera conferència internacional Escoles Segures que amb els conflictes armats 1. Es protegeixi tots els nens i les nenes de qualsevol patiment físic. 2. Els centres educatius i els hospitals siguin llocs segurs de pau i de protecció. Els infants no es toquen, el seu cos es pertany. Han d'estar protegits contra qualsevol forma de violència. Els nens i les nenes no seran soldats,
Queda prohibit reclutar nens i nenes perquè s'uneixin a grups o forces armades. Els nens i les nenes estaran protegits sempre en qualsevol guerra. No es podrà denegar l'accés dels nens i les nenes a l'ajuda humanitària necessària per la seva supervivència. S'informarà les autoritats de qualsevol situació en la qual una nena pugui estar en perill. Qui faci mal a un nen o una nena ho pagarà davant la justícia. Cal portar davant la justícia els que cometen violacions contra els drets dels infants en situació de conflicte armat. No, els nens i les nenes que hagin viscut una guerra rebran ajuda i suport per superar-ho i refer les seves vides. 10. L'educació de qualitat serà un dret per qualsevol nen o nena, especialment pels refugiats i els desplaçats interns. Els alumnes tornaran ara uns 5 minuts a les classes i sortiran en pocs minuts. Gràcies.